de Drets Socials, Igualtat, Ciutadania, Salut i Infància, perquè ens semblava interessant doncs, poder avaluar o fer una diagnosi una mica del que ha sigut aquest mandat en relació als àmbits de treball que tenim dins de l'àmbit de drets socials. No? Creiem que és important per una qüestió, no només per una qüestió de transparència, sinó perquè els àmbits o les qüestions que treballem des de drets socials doncs, també tenen una especial sensibilitat i entenem que és important donar-los la rellevància que es mereixen perquè són realitats que al nostre municipi són ben presents i per això també entenem que és una qüestió de dignitat i transparència, a més, com deia, de fer aquests balanços. No? Per aquest balanç sobre la qüestió de l'exclusió residencial i l'emergència habitacional, ens acompanyen la Maria Ferrer, que és la cap de Servei de Serveis Socials, i l'Antoni Albert, que és la coordinadora de programes d'emergència habitacional. I jo faré una primera explicació general de dades, diguem-ne, una mica de treball d'aquest mandat i en tot cas després obrim un torn a preguntes i puc contestar jo mateix o des de l'àmbit també a qualsevol qüestió. Veieu que hi ha diverses qüestions, anirem una mica segregant o com a mínim per seccions, aquesta roda de premsa l'anirem explicant per temes, si anem avançant. Sí que ens agradaria explicar i posar una mica de context aquestes dades. Creiem també que és interessant el fet de poder haver pogut fer el balanç sobre les polítiques d'habitatge que va ser justament ahir, perquè aquestes dades que aborden o que expliquen quina és la situació d'emergència habitacional i exclusió residencial a Sant Cugat s'han d'entendre en un context més ampli, en una conjuntura més àmplia. En primer lloc, la conjuntura de la situació socioeconòmica i la qüestió de l'habitatge a la ciutat, i llavors en aquest sentit cal fer esment que aquest municipi genera doncs, una pressió econòmica molt forta sobre totes les famílies que hi vivim i per tant, en relació a l'habitatge, és un element, un vehicle empobridor per moltes famílies. No? Llavors aquest context és important mencionar-lo, és important mencionar també que a partir de la pandèmia doncs, hi ha moltes situacions econòmiques i socials que s'han vist agreujades exponencialment, amb les dades veurem com hi ha alguns pics a partir del 2020 i també és important doncs, explicar no, que hem fet esforços per tenir una diagnosi més completa de quina és la situació socioeconòmica al nostre municipi. Ho hem explicat moltes vegades, però creiem que és important insistir en aquesta qüestió i tenim dades que corroboren que hi ha situacions de desigualtat severa a la nostra ciutat. No? El baròmetre del 2020 ens explicava que hi ha la principal situació de pobresa o que viu, hi ha un 10% de la població que viu en situació de pobresa per incapacitat de fer front al pagament de la hipoteca o al lloguer, no? I que a més aquesta és una tendència que ha anat en augment. I també ens parla que tenim un 18,4% de la ciutadania a Sant Cugat en situació d'exclusió social, és un percentatge alt, són moltes persones aquí al municipi i també el baròmetre ens explicava que gairebé, si no tota, o sigui la meitat de la població presenta dificultats per fer front a les despeses derivades de l'habitatge principal. No? Per tant, això ens explica que la conjuntura a nivell local sobre la qüestió habitacional és complexa i genera una pressió econòmica molt, molt important a moltes famílies i per tant té molt sentit que ens mirem des d'aquesta perspectiva les dades que ara explicarem. I com deia també, no és només una qüestió de conjuntura, sinó una qüestió de com s'aborda l'emergència habitacional, no només des de les situacions d'urgència, sinó com també s'explicava ahir, des de la previsió i aprovisionament de més habitatge públic i des d'una política activa, no només per planificar aquest augment del parc d'habitatge públic, sinó de poder treballar amb altres mesures per disminuir aquesta pressió econòmica que tenen les famílies per fer front a l'habitatge. Llavors, per fer una mica també més de marc general, com treballem l'atenció a l'exclusió residencial des dels serveis socials, no? Per seguir una mica donant context i entendre després les dades que després veurem. Principalment, des de l'àmbit de drets socials es treballa des de la detecció i la prevenció. No? Detecció de situacions
de vulnerabilitat o de risc d'exclusió en relació al manteniment de l'habitatge habitual i també en relació a la prevenció, tant de la pèrdua de l'habitatge, prevenció de situacions de risc, que és una mica el marc general de treball. I per fer-nos una idea més concreta, doncs, des dels serveis socials intervenim en situacions d'impagament de lloguer, sense que hagi d'haver-hi una demanda judicial darrere per impagament, en situacions on sí hi ha demanda de desnonament per impagament o finalització de contracte, també en situacions on hi ha una demanda per precari, en situacions d'ocupacions d'immobles, també en situacions de desnonament, on s'actua amb un protocol també específic d'intervenció i també realitzant informes de vulnerabilitat i risc d'exclusió residencial. Un cop vist una mica el marc general, no només la conjuntura al municipi, sinó quina és la mirada amb la qual intervenim des de l'àmbit de drets socials, doncs anem a les dades. Dins dels ajuts per evitar el risc de pèrdua d'habitatge, no? Per no arribar a situacions de desnonament i, per tant, a situacions d'expulsió de famílies i persones veïnes del municipi, doncs hi ha aquesta relació de persones ateses i ajuts destinats. No? Aquí es veu molt clarament que la pandèmia té un efecte bastant demolidor en les economies de moltes famílies i persones del nostre municipi. Ho veiem aquí, però ho seguirem veient més endavant i també ho vam veure en altres balanços, en balanços anteriors que també havíem fet. És cert que després d'aquest pic d'atencions a persones per evitar aquest risc de pèrdua d'habitatge que puja el 2020 fins a 563 persones, ha anat rebaixant, però entenem que hi ha situacions de pobresa o d'exclusió que s'han anat estructuralitzant. I això és una problemàtica que cal tenir present i que també cal visibilitzar per poder posar-hi remei. No? És a dir, en relació al 2019, les dades que tenim avui d'atenció al 2022 per evitar aquest risc de pèrdua d'habitatge, doncs segueixen sent molt superiors, han anat tendint a la baixa, però segurament acabin estabilitzant-se en aquests números. No? I en el gràfic de la dreta doncs podeu veure també la quantia econòmica que destinem per aquests ajuts per evitar el risc de pèrdua d'habitatge. No? El 19 parlàvem de 43.000 euros, el 20, aquest pic que comentàvem, i pugem ja a 422.000 i ara estem sobre els 300.000 euros. Si parlem d'emergència habitacional o situacions d'exclusió social, evidentment la qüestió dels desnonaments o la problemàtica dels desnonaments no és una excepció al nostre municipi. És possible que a vegades ho hagi semblat perquè és una qüestió molt invisibilitzada i que sovint si potser no hi ha col·lectius darrere fent soroll o generant certa protesta, no ni ens n'adonem, però els desnonaments també són una realitat a Sant Cugat. Com deia al principi, aquesta pressió econòmica per mantenir un habitatge pot acabar generant moltes situacions de vulnerabilitat i finalment de pèrdua d'habitatge i pèrdua a través d'un desnonament. Aquí explicar, per entendre una mica les dades amb les que treballem, el 19 estàvem amb els 29 desnonaments. És important, disculpeu, explicar que aquests desnonaments són detectats per serveis socials. No tots ells sempre arriben. Hi ha moltes famílies que poden no haver arribat als serveis de suport, de serveis d'acompanyament o d'atenció a les persones, al mateix ajuntament en general, i hagin rebut una ordre d'execució i aquesta ordre d'execució s'hagi dut a terme sense que ningú se n'hagi enterat. No? Llavors això és important dir-ho perquè aquestes dades són les que nosaltres tenim com a àmbit perquè atenem aquests casos i en podem fer un seguiment i un acompanyament. És possible que les dades segurament siguin majors. Nosaltres també intentem recabar aquestes dades, passa que a vegades jutjats és complicat que t'aportin la informació i a més les demarcacions són territorials i llavors no ens donen tampoc la informació específica del municipi, però en tot cas explicar, no?, que hi ha un interès actiu en saber quina és la situació real dels desnonaments a la nostra ciutat. Veníem del 2019 amb un total de 29 desnonaments. Veieu que la pandèmia, el 20 i el 21, aquests desnonaments van baixar una mica i tornen a doblar-se, a disparar-se d'alguna manera, el 2022 fins a arribar als 41 desnonaments.
Això sobretot és en relació a, al que han anat caient aquestes moratòries dels desnonaments a mesura que anaven caient també les mesures després de la pandèmia. També dir que hi havia mesures per evitar desnonaments, però en tot cas seguia havent-hi el 2021, però sí que és veritat que un cop han caigut aquestes moratòries dels jutjats, doncs hem vist un augment molt clar al 2022. Nosaltres des de l'àmbit treballem els desnonaments, com deia abans, amb un protocol. Generalment, previ a la situació de desnonament, s'intenten fer informes de risc d'exclusió per poder-los posposar. Nosaltres no tenim capacitat per evitar un desnonament, per anul·lar-lo, perquè això és via judicial i està per sobre de les competències que podem tenir un municipi. Ja ens agradaria poder tenir una competència més activa per protegir els nostres veïns i veïnes d'un desnonament, però en tot cas sí que està en la nostra mà poder emetre informes d'exclusió social a persones en situació de desnonaments, com a mínim per poder posposar aquesta data d'execució i poder trobar una alternativa. Llavors, en aquest marge de temps s'intenta treballar amb la mesa d'emergències, és a dir, via adjudicació d'un pis al Fons Social, que ara veurem també com funciona, però quan s'arriba també a una situació de desnonament, doncs els equips de serveis socials també atenen in situ aquestes situacions, acompanyen les persones o famílies que es puguin veure afectades per una situació de desnonament i es garanteix que ningú quedi al carrer, evidentment, i per això també hi ha el suport amb allotjament temporal per les persones que malauradament han patit un desnonament i que necessiten un temps per poder buscar una alternativa habitacional, sigui a través de més emergències, sigui a través d'algun altre tipus de situació o de recurs. Llavors, la mesa d'emergències. Aquest és un òrgan important i que és bastant també cabdal per fer front a situacions d'emergència o d'exclusió residencial. Aquest mandat, el desembre del 21, aprovem el reglament d'emergències econòmiques i socials a Sant Cugat i per tant es crea o es formalitza, perquè evident, abans també hi havia un espai de treball, però es crea la mesa com a tal amb la participació de l'àmbit de drets socials, de Promusa i també l'Agència Catalana de l'Habitatge. És un espai que té el seu funcionament reglat i que té un funcionament també periòdic. No? La mesa d'emergències fonamentalment avalua aquells casos susceptibles de poder-los adjudicar un pis del fons socials. És una adjudicació directa via valoració d'aquest òrgan, d'aquesta mesa d'emergències i és un, diguem-ne, i aquests pisos del Fons Social són tots pisos que són, aquí posa, són el Fons Social, comptem amb 97 habitatges del parc de lloguer de Promusa. En aquest sentit és important esmentar que aquest número, aquests 97 habitatges sobre el total de pisos en lloguer de Promusa, respon també a una voluntat de tenir un percentatge concret sobre aquest total. No? En aquest mandat també vam augmentar via Consell d'Administració de Promusa el percentatge de pisos del Fons Social. Hem d'arribar al 25% d'aquest total de pisos del parc de lloguer de Promusa i per això també aquesta dada de 97. Actualment Promusa està vora els 501 habitatges. Crec que estic excloent aquí el Fra, potser m'ho puc corregir, els de Geroni de Pujades, però en tot cas aquest 25% és una fita a la qual arribar perquè entenem que és una necessitat al municipi tenir una borsa de pisos suficient al Fons Social per no generar tampoc llistes d'espera en relació a la demanda que pugui haver-hi d'aquest recurs. Al llarg dels anys aquí podeu veure el total d'adjudicacions de pisos al Fons Socials via mesa d'emergències. El 19 van ser 13, el 27, el 21 15, l'any passat 8 i durant aquest 2023 s'han adjudicat 5 habitatges. Actualment només tenim una família en llista d'espera, perquè és una cosa que pot ser consultada. No ens trobem en una situació, diguem-ne,
potser tan preocupant com altres municipis que treballen amb llistes d'espera esfereïdores. En tot cas, és una problemàtica que el nostre municipi va en augment i, per tant, és important tenir la previsió de poder garantir suficients pisos dels fons socials per poder atendre aquesta necessitat. Llavors, si anem a l'allotjament temporal i d'urgència, aquí ens trobem... aquest recurs, fonamentalment, és perquè, lògicament, ningú quedi al carrer. És un allotjament que el que respon, sobretot, són situacions de desnonament. També hi ha altres casuístiques particulars, però, en tot cas, hem tingut un augment bestial en relació a les persones ateses amb allotjament temporal d'urgències. Com veieu, les dades al 2020 augmenten, això també té a veure amb l'impacte de la pandèmia, però entre el 21 i el 22 es disparen. No? No sabem realment quina serà la tendència, però el que una mica com ens ha passat amb anteriors situacions que ja hem explicat, poden haver-hi uns pics en relació a la pandèmia, però després rebaixen una mica i s'estructuralitzen. En tot cas, el que aquí veiem és que l'augment entre el 21 i el 22 és degut, sobretot, al nostre entendre, a causa de la finalització d'aquestes moratòries dels jutjats per la pandèmia, de les que parlàvem abans. També han augmentat situacions de sensellarisme al municipi i hi ha calgut intervenció amb allotjament temporal d'urgències, i la llista d'espera aquesta que parlava abans, que ara la tenim en una família, aquestes llistes d'espera, quan han sigut més llargues, evidentment aquestes famílies també estan allotjades en un recurs habitacional temporal. No? I això també genera, doncs, aquest augment de persones ateses i, com també evidentment veieu associat, un augment considerable de la quantia econòmica al 22. Si parlem de sensellarisme i infrahabitatge, per entendre's, aquest recompte es realitza a partir de persones ateses via serveis socials, de persones que viuen i dormen al carrer, pot ser tant de forma intermitent com de forma permanent. I també s'inclouen persones que viuen en vehicles o en caravanes en mal estat. Són dades que també han anat en augment els darrers anys, però sobretot un augment considerable al 22. En aquest sentit, establim una mateixa causalitat com el que explicàvem abans dels allotjaments temporals d'urgència. Hem fet un total de 49, bueno, hem atès un total de 49 persones el 2022 en aquesta situació. Com deia, a vegades són atencions que són per persones que són itinerants i d'altres en situació permanent al municipi. I també explicar que el 2022 es van atendre 7 persones que vivien en barraques o en edificacions ruïnoses i en mal estat pel que fa a l'infrahabitatge. Llavors, és important també plantejar no només atendre o entendre que hem d'atendre i acompanyar situacions d'emergència, situacions d'urgència i, per tant, de necessitat imminent, però també entenem que hem de ser capaços de generar nous programes o noves polítiques que siguin proactives i que puguin parar el cop abans d'haver d'actuar en una situació estrictament urgent. No? I per això volíem també explicar-vos avui alguns projectes o programes innovadors que també hem engegat durant aquest mandat per poder contribuir a minvar aquestes situacions d'emergència habitacional i d'exclusió residencial. El punt d'assessorament al lloguer neix el 2020, és un projecte nou d'aquest mandat i el que persegueix fonamentalment, o la idea que hi ha darrere, és prevenir situacions de pèrdua d'habitatge. Entenem que en un moment o en un context on l'habitatge està exclusivament regulat per les lleis del mercat, les persones llogateres normalment estan en una situació de potencial desemparament
que no pas les persones propietàries d'algun habitatge. No? Llavors creiem que cal posar recursos i programes de suport per empoderar també les persones llogateres del nostre municipi perquè tinguin les eines de poder negociar o renegociar contractes favorablement a elles mateixes, no? I d'aquesta manera prevenir que aquestes persones, que al final són famílies, són veïns i veïnes de la nostra ciutat, doncs es vegin en una situació d'haver d'abandonar el municipi, per una qüestió que tots coneixeu, moltes persones abandonen Sant Cugat per una qüestió de renda, perquè no els hi dona per sostenir el cost d'un habitatge, i creiem que és necessari doncs posar-hi remei o com a mínim les eines que puguin acompanyar les llogateres del nostre municipi. Aquí veieu una relació de com ha anat funcionant aquest punt d'assessorament al lloguer. Són bastants casos que s'han anat atenent cada any i és un recurs que nosaltres valorem molt positivament i que entenem que cada cop ha d'anar arribant a més i més famílies llogateres. Generalment ja tenim més del total de persones ateses en el punt d'assessorament al lloguer, tenim més acords favorables que desfavorables, tot i que és cert que en els darrers anys s'estan equiparant i potser, això ja és una valoració més política potser, però sí que trobar un cert grau més de sensibilitat en relació a resoldre favorablement els llogaters els seus contractes quan la crisi de la pandèmia era més propera a les nostres vides, diguem-ne, i tots en teníem de la importància d'ajudar-nos, d'acompanyar-nos, de que ningú evidentment es quedés sense casa. Potser la sensibilitat social era major i a la que hem anat també avançant i tornant a una certa normalitat, doncs podríem entendre que costa més tornar a arribar a acords favorables als llogaters en relació als seus contractes. No? Si volem especificar més, aquest és, com deia, un servei d'acompanyament i assessorament legal que es troba en situacions de dificultat per continuar a l'habitatge de propietat de petits tenidors. Bueno, ja, evidentment, hi ha acompanyament especialitzat per part d'un lletrat a la persona llogatera i per facilitar-ne la negociació amb la propietat i, com dèiem, amb l'objectiu de poder-se mantenir al seu domicili habitual. Després hi ha d'altres projectes que entenem que són innovadors i que responen també a aquesta voluntat de ser proactius amb les polítiques públiques i no només atendre les situacions d'emergència. Aquest programa Primera Llar és un programa d'accés directe a un habitatge acompanyat d'un suport socioeducatiu adreçat a persones en situació de sensellarisme o bé en risc greu d'exclusió social. Al final l'objectiu d'aquest programa és primer aportem un habitatge estable a la persona i a partir d'aquí generem tots els itineraris que creiem convenients perquè aquesta persona doncs, pugui fer un procés de recuperació, de generar autonomia i al final d'inserció social. No? És una mica canviar la mirada i entendre que l'habitatge és fonamental per poder construir una vida en condicions dignes i un futur bàsicament sòlid i vivible. El 2021 vam habilitar el primer pis per aquest projecte, el 22 en vam sumar un i per tant actualment disposem de dos habitatges amb dues persones utilitzant aquest recurs de primera llar. També tenim un altre projecte d'aquests que diem projectes innovadors, són les llars compartides. Aquest és un programa d'accés d'habitatge per persones també en situació d'exclusió social, són diferents perfils en funció de cada projecte concret i són habitatges on conviuen un màxim de quatre persones amb perfils similars i reben també aquest suport i acompanyament socioeducatiu. Tenim tres llars compartides al nostre municipi. La primera és una llar compartida de dones d'entre 55 i 65 i 65 anys amb capacitat per quatre dones i aquest és un habitatge de gestió directa per l'àmbit de drets socials. Després tenim dos llars compartides més que es col·labora amb el tercer sector, en aquest cas amb l'entitat Càritas i evidentment amb un seguiment i amb una estreta coordinació amb els serveis socials. Hi ha una llar d'homes amb tres places i una llar de famílies monomarentals amb capacitat per tres mares amb un o dos fills. Bé,
al final, com deia, crec que és important no només entendre el context i la conjuntura on ens trobem a nivell de municipi, fer visibles les desigualtats estructurals i poderoses que vivim a Sant Cugat en relació a l'habitatge. També és important entendre que la qüestió de l'habitatge s'ha d'atendre de forma integral. Avui hem parlat sobretot de l'atenció a l'emergència habitacional i l'exclusió residencial. Són situacions, la majoria d'elles, molt complexes, molt complicades i amb necessitats urgents de resoldre, però també entenem que defineixen una mica cap a on han d'anar les futures també polítiques o canvis o transformacions a nivell general per poder anar resolent aquesta qüestió i al final el que tots voldríem, que és garantir plenament el dret a l'habitatge. No? Nosaltres, qüestions que avaluem així immediatament, com a propostes inclús que podríem dir-li de futur, anar treballant sí o sí a nivell local aquest proper mandat, doncs és un equipament d'habitatge temporal d'urgències de caràcter municipal. Com heu comprovat amb les dades anteriors, són cada cop més les persones que tenem en situació d'emergència i que necessiten un ajut per un allotjament temporal d'urgència, i és del tot lògic que un municipi pugui tenir una infraestructura, un equipament per poder acollir aquesta necessitat de caràcter urgent. No? També és important seguir amb la compra activa d'habitatge. S'ha d'anar augmentant el parc públic d'habitatge de forma permanent, constant i urgent, jo diria. Aquest mandat, a través del dret de tanteig i retracte, s'han adquirit un total de 29 pisos, i això equival al cap i a la fi a una promoció d'habitatges. I també s'ha de treballar en la línia més de planificació, i que, com ahir s'explicava també a la roda de premsa d'avaluació de les polítiques d'habitatge, doncs anar incidint en aquells desenvolupaments privats que ens permetin generar habitatge públic. Això, evidentment, són algunes pinzellades a nivell municipal que entenem que són línies a seguir treballant, a seguir explorant els propers anys, i després, evidentment, hi ha altres coses que potser s'escapen una mica més de les competències estrictes que pot tenir un ajuntament, però no se'ns escapa que hem de ser capaços d'influenciar perquè aquestes coses canvien. No? Principalment és important que el mercat de l'habitatge estigui regulat. Nosaltres creiem que és cabdal tornar a tenir una regulació dels preus del lloguer. També entenem que tot el sector que es dedica al mercat immobiliari té la seva responsabilitat en relació a situacions de desigualtat en relació a l'habitatge. Jo crec que aquí és important també involucrar tot el sector, i per tant les immobiliàries moltes vegades també tenen responsabilitats vers les persones llogateres. I també una altra qüestió important, doncs, és explorar o tenir capacitat sancionadora per tal d'evitar que hi hagi situacions on es vulnerin els drets dels nostres veïns i veïnes, al cap i a la fi. Són una sèrie de qüestions, d'idees que entenem que han d'anar-se treballant al llarg dels propers anys, i que podrien anar donant resposta, doncs, una mica a totes aquestes dades que hem anat veient, que al final, al cap i a la fi, el que es tracta és que aquestes dades doncs no existeixin, no? Però la realitat és una altra, i cal treballar, doncs, per transformar-la. Aquesta seria una mica la presentació que us volíem fer de les dades sobre exclusió residencial i emergència habitacional. Llavors, ara obririen un punt de preguntes. Exclusió parlant, crec. S'ha de gravar això, Quim? O és igual? No sé. Doncs, quan parlaves de la mesa d'emergència, que marcaves l'objectiu en el 25% del fons d'habitatge per a aquest tipus de casos, no sé si tens el tant % de que estem ara mateix, de quants pisos, i també els totals. Ara hi ha 97 pisos, d'on venim? O sigui, quan s'ha augmentat aquest mandat? Si vols, te les vaig fent així.
Vale, el... bueno, doncs vaig responent. El percentatge ara mateix estem al gairebé el 20%, estem al 19, bueno, ho deies, 19,3%, d'aquests 97 pisos sobre 501. Explicar que aquest és el 25% és un acord polític, però és un acord que es formalitza a un Consell d'Administració de Promusa durant aquest mandat i evidentment és un percentatge al qual mica en mica pretenem arribar. Lògicament, com que les promocions no apareixen ni totes alhora ni totes de cop, doncs és un percentatge que podem anar augmentant en relació a la disponibilitat dels pisos que tenim. No? També treballem en Promusa, doncs, si hi ha rotació en els seus habitatges, doncs, moltes vegades ens coordinem entre serveis i alguns d'aquests doncs, segueixen el curs natural de ser omplerts per persones a través de sortejos de Promusa i potser d'altres es van incorporant en aquest percentatge. No? Ara, evidentment, hem tingut una promoció nova amb Jeroni de Pujades i aquí també hem inclòs doncs, nous pisos del Fons Social. Si algú m'ajuda, perquè jo de dates sóc bastant dolent, però com s'ha anat augmentant aquest percentatge? Fa bastants anys estava al 7%, es va augmentar al 15%, que això és el que si algú té més al cap, no en recordem? Estava al 15, però a quin any això? Ho sabem? Bueno, si no, t'ho busquem, si vols. Sí, amb la xifra del 2019, quan hi havia el fons d'aquest habitatge, i fins a arribar a aquests 97. O sigui, el mandat, més o menys, quan s'ha incrementat durant aquest mandat? El 19 s'ha de ser aquest 15 o hi era 17? Si no, t'ho busquem i t'ho passem. En principi vam començar, el 2019 era el 15%, es va augmentar el 17% i l'any passat diria que va ser l'any passat, el 22, al final del 21, va ser el 25%. I el número de pisos que s'han anat adjudicant s'ha de fer aquest sumatori de la legislatura. Sí? Si el 2019 es van adjudicar 13 pisos, posa que la legislatura va començar a la meitat, més o menys, llavors s'ha d'anar fent el sumatori del 2027, el 2021 15, el 2022 8 i ara el 2023 en portem 5. És fer el sumatori dels pisos que s'han... Sí. El 2019, quants pisos tenia? A finals del 2019, a 31 de desembre del 2019, eren 69. Però d'aquests ja havia començat la legislatura, per tant, posa que 6 o 7, diguéssim, quan va començar la legislatura devíem estar, posa, 60, 61, més o menys, eh? Al final és, o sigui, a banda del compromís del percentatge, són una trentena més de pisos. Fons Social, o 30 i alguna cosa. Respecte al percentatge amb el 501, aquest de Promusa no hi ha incorporat de Jeroni de Pujades. En realitat, el càlcul, no, el percentatge era un 17%. Tenim la data d'ahir de Promusa. Ah, vale, vale. No, en aquest cas, nosaltres fem una previsió pressupostària, però en relació als ajuts i sobretot situacions d'emergència,
anem una mica en relació, en funció de les necessitats. O sigui, tenim una previsió i el que és evident és que la previsió del 2022 és augmentada. O sigui, la dada que posava aquí és sobre el gastat a final d'any. També ha augmentat molt els casos de sensellerisme, no? Parlaves de les conseqüències de la pandèmia que havien tingut un efecte, però no sé si és una qüestió de més proactivitat en el seguiment de casos des de l'àmbit de drets socials o que realment hi ha un increment de situacions d'aquest tipus. Amb aquestes situacions jo valoro que són bastant les dues coses, no? Perquè sí que... És a dir, en altres balanços, en altres ocasions que hem pogut parlar d'altres serveis, sí que esmentem, no? Aquest servei ha augmentat molt el nombre de persones ateses, però perquè també n'hem informat més o hi ha també aquesta proactivitat en què les persones sàpiguen que això existeix, que s'hi poden adreçar. I per tant, jo crec que hi ha una relació que diguem-ne és compartida, no? entre els dos elements. Però sí que és veritat que potser en aquest cas concret de situacions de sensellarisme les conseqüències de la pandèmia són importants en ser les primeres potser responsables de que això hagi augmentat tant. Si voleu, sí, tant. Maria Otonya, quan... Sí, només afegir que aquestes dades, diguéssim, són similars a aquest creixement exponencial a tot Catalunya. És a dir, en aquests moments... Tots els municipis de Catalunya, bueno, la majoria de municipis de Catalunya han experimentat aquest augment. Fins i tot la Generalitat està fent un programa marc d'atenció al sensellarisme a causa d'aquest augment exponencial a tots els municipis. Sí que comentar que a nivell d'infrahabitatge segurament hi ha bastant més a detectar que encara no hem detectat, en temes de barraques. Sí, de fet, això que comenta la Maria, la Generalitat ja, a través del contracte programa que vam aprovar crec que era el setembre o l'octubre aquí l'Ajuntament, preveu obligatorietat a tots els municipis de treballar el sensellarisme. No? Després també pel que fa al punt d'assessorament del lloguer, especifiqueu que és mediació i assessorament en propietats de petits tenidors, en el cas dels grans tenidors i sobretot fons voltor i aquest tipus de societats mercantils, no pot influir l'Ajuntament, no es treballen, hi ha algun, no arriben... Sí. En el cas de grans tenidors, nosaltres des de Serveis Socials sí que detectem totes les situacions, però després es deriven a Ofideute, que és el servei oficial de la Generalitat. Llavors sí que detectem, però es treballen ja des d'allà, perquè tenen advocats, tenen línies obertes per cada entitat financera. Llavors aquí el que nosaltres oferim és el que no ofereix un altre servei, que és el petit tenidor. I tenint en compte també el benefici pel llogater i pel petit tenidor, que també que sigui bo per les dues parts. No? Ai, ja arribo a les preguntes polítiques, ara que ja he aclarit dubtes. Pel que fa al tema de regulació de lloguers, bones pràctiques i fins i tot el règim de sancions, que són qüestions que no estan directament en l'àmbit de competències de l'Ajuntament, quina previsió hi ha? Perquè parlaves de poder influenciar, però es pot fer alguna cosa més? Hem parlat diverses vegades, per exemple, que l'Ajuntament s'havia dotat, a través també de Generalitat, de la capacitat de sancionar amb 2 anys de pisos buits, si realment es feia la comprovació a través de subministres o d'inspecció, que jo estava sense ocupar, es podia arribar a sancionar i no s'ha fet. Sí, vaig per ordre. El tema de regulació dels preus de lloguer jo crec que és una batalla eminentment política, en tant en quant com a administració local el que podem fer i fem sempre que podem o a demanda, nosaltres traslladem aquestes preocupacions als àmbits o als departaments concrets de la Generalitat. No? No sempre
té el mateix efecte que un àmbit d'un ajuntament doncs, vagi sol a la Generalitat a dir, escolteu, hauríeu de fer una política activa de regulació del lloguer o tornar on estàvem abans perquè ens generava més emparament a moltes persones. No? Això evidentment ho fem i en relació a situacions concretes també les traslladem al departament, però jo sí que penso que és una batalla més política la de poder tornar a tenir una regulació del preu dels lloguers com a mínim a nivell català, no? I en això evidentment doncs, té implicació a nivell de partits, a nivell de societat civil, d'organitzacions, i és un camí a treballar. Sobre les immobiliàries i les bones pràctiques, nosaltres, les vegades que hem sigut coneixedors de possibles situacions de males pràctiques amb famílies llogateres, ens hi hem reunit amb algunes d'elles. I un exemple més o menys recent és quan el sindicat de llogateres va portar un cas al ple sobre un conjunt de famílies que estaven en pisos de nova finca i exposaven doncs, suposades situacions de vulneració de contracte o de males pràctiques poc ètiques, no? Perquè no sempre és una qüestió estricta de la qüestió contractual, de si és abusiu o no és abusiu, i en aquest cas vam tenir una reunió per traslladar aquesta preocupació amb els responsables de Nova Finca. És una reunió que vam fer jo mateix i el tinent d'alcaldia d'Urbanisme i Habitatge, el Francesc Duc. No? Jo crec que és positiu que les administracions en aquest sentit siguin més proactives en preocupar-se de la situació de vulnerabilitat que poden tenir els seus veïns independentment de les eines concretes que al moment puguin tenir. No? Llavors, mostrar aquest interès crec que és important i és una cosa que potser, en la meva opinió, sí que hauria d'anar a més, no? Que també al final el que volem generar és un clima de corresponsabilitat amb els drets que tenim les persones, no? I penso que és important que totes les parts se sentin interpel·lades. L'administració no ha de ser l'única, és la que garanteix al final que els drets es compleixin, no? Però també és important doncs, fer aquesta pedagogia perquè altres actors, com el sector immobiliari, doncs, sigui corresponsable de generar unes bones pràctiques amb les persones que tinguin contractes de lloguer o altres tipus. No? I amb el tema del règim sancionador, nosaltres actualment ens trobem en una situació de certa limitació de recursos per poder ser més efectius en la capacitat de sancionar situacions il·legals, no? O que estiguin a les nostres mans de sancionar. No és algo que no estiguem explorant, perquè al final sí que també pel coneixement que tenim de molts dels casos dels quals fem seguiment des de serveis socials, hi ha vegades que intuïm que poden haver-hi certes situacions sancionables. No? Llavors, si nosaltres no tinguéssim en aquest cas els recursos propis per poder obrir un règim sancionador, també sabem que podem derivar a l'Agència Catalana d'Habitatge, que al final és qui té la competència principal del règim sancionador en relació a això. No? Llavors aquí, de moment, ho treballem de forma més col·laborada amb l'Agència Catalana d'Habitatge, però en tot cas sí que és una voluntat doncs, poder tenir alguns recursos propis per poder actuar des del municipi. En aquests recursos propis es plantejaria, per exemple, dins l'empresa aquesta paraigua que vol crear, bueno, que està en tràmit a l'Ajuntament, crear un servei d'aquest estil amb l'objectiu final no només de la sanció, sinó el recuperar aquests pisos d'alguna manera. És una opció. Segurament el més fàcil i raonable seria tenir un equip destinat a poder fer tant la detecció, perquè s'ha de fer un treball previ de prospecció i detecció, en el cas que expliques tu de pisos buits. Després també hi ha altres situacions que poden derivar en sancions, que és l'incompliment de la llei d'habitatge general. És a dir, nosaltres entenem que falta una regulació del preu del lloguer, però igualment tenim una llei d'habitatge que moltes vegades també és vulnerada. No? Llavors, aquí calen recursos, tant econòmics com humans, per poder desplegar una mica aquesta prospecció, aquesta inspecció de situacions a ser susceptibles de ser sancionades. I podrien encabir-se en aquesta empresa pública o en un altre tipus de servei. No, és una qüestió de recursos, bàsicament. I en el cas de les bones pràctiques,
Això és una opció que hem estat valorant. És a dir, al final... Són coses que a vegades penses que... O sigui, fer un acord, no? Per un compromís per les bones pràctiques a nivell municipal que inclogui doncs, tot el sector immobiliari del municipi. També hem d'anar en compte, és a dir, és el camí cap al que el volem anar, però s'ha de tenir en compte també, per exemple, on situem o on posem el logo d'Ajuntament, per entendre'ns. Què vull dir amb això? Nosaltres volem generar un compromís que evidentment no només sigui verbal, que no només sigui doncs, una possible adhesió a una carta de bones pràctiques o una adhesió a un manifest de bones pràctiques, però és important que allò es compleixi. No? Per tant, aquí hem de quedar a veure què passa si aquestes bones pràctiques no es compleixen, perquè el que no podem fer tampoc és generar un paraigües o un subterfugi perquè surti, a més, acompanyat, per exemple, de la imatge de l'Ajuntament, de la imatge de l'administració, i després això no sigui així. No? Per tant, sí que volem caminar cap a algun tipus de treball on el sector immobiliari, en aquest sentit, promogui les bones pràctiques i les compleixi, es comprometi amb elles, però també sent cautelosos també fins on posem la imatge de l'administració local, perquè allà on hi està la imatge de l'administració local, les coses s'han de complir, evidentment. Vale.